Bueno, aquesta 23a sessió web s'ha dedicat a veure una miqueta això dels joves com se van incorporant a la tecnologia i com van explorant els seus propis projectes. Hi ha hagut el cas de tres nanos de tercer d'ESO que estan fent el seu blog i començant a compartir el que aprenen i el que fan utilitzant internet com a canal, i el cas de la iniciativa d'EIOS, que ja és famosa i reconeguda a tot arreu, que va ser el mateix, un grup de joves que van començar fent servir la tecnologia per resoldre problemes i reptes que tenien a nivell personal i que van acabar fent una troballa de quelcom que podia ser útil per més gent, i això ha acabat donant peu a configurar un projecte d'empresa. La sessió ha tingut l'objectiu de veure una miqueta les dues aproximacions, una més amateur, l'altra més professional, però de com els joves van explorant aquests usos de la tecnologia. I un missatge que em sembla que surt és que no és un automatisme, no pel fet de ser jove tens garantit ni un correcte domini de la tecnologia ni un correcte ús de la tecnologia per resoldre problemes. En el fons depèn més de l'actitud i de la mirada i de la il·lusió que li poses que no pas de si tens 15 anys o 45, que és el llindar que han expressat com a límit de gent gran i gent jove i coses d'aquestes. Però bueno, interessant a vegades veure en aquests contextes una miqueta d'aire fresc de la mirada més jove. El projecte d'Ajos va ser una demostració des que es va crear de que d'una necessitat en pot sortir realment una cosa que va més enllà, és a dir, que no cal sempre buscar una idea per poder fer que funcioni, que es converteixi en un negoci. De fet, el projecte va començar quan el Pau i el Marc vivien a dues puntes diferents del poble i tenien projectes en comú, a d'altres coses, de fer webs, i el que volien bàsicament era tenir un lloc on tenir la informació centralitzada per evitar deixar-se una cosa a casa d'un i haver d'anar-la a buscar i perdre temps. D'aquí, sabent que ells hi veien HTML i PHP i que no sabien què era l'FTP, va néixer l'iOS. A partir d'aquí el projecte va anar creixent, és a dir, des que es va publicar d'una web americana el mateix any, a OS News, i va rebre valoracions negatives, que això és un punt que és, per un cantó anecdòtic i per l'altre important, perquè rebre valoracions negatives no té per què fer-te parar, ells els va fer continuar i tirar endavant. Des d'aquest moment no va parar de sumar-s'hi gent de tot el món i actualment ja està a més de 64 països i té unes 18.000 persones que desenvolupen, tradueixen o simplement expliquen el que és iOS. En tota aquesta trajectòria el que hem après és a no defallir, a que si una cosa et serveix tires endavant i a que no només tu o amb tu mateix pots tirar les coses, pots fer-les, perquè també ens va fer falta en el seu moment tenir, o ens fa falta encara fins i tot, tenir una veu experta de gent que sap com funcionen les coses a la vida real, perquè una cosa és un projecte, una cosa que és un joc de nens, altra cosa és la vida real, on hi ha uns requisits, unes maneres de funcionar que has de saber dirigir. Amb tot això, actualment el projecte ha crescut, és una empresa. Treballem amb grans empreses com IBM, Telefònica, Orange, administracions públiques. Treballem amb la Casa, amb la Generalitat de Catalunya. I el que pretenem ara és donar l'impuls definitiu i seguir creixent, fer-nos més grans i, de veritat, fer d'IOS un projecte internacional, que ja ho és, que quan es parla de cloud computing es parla dels grans i d'IOS, sinó fer-lo ja una empresa internacional i una gran empresa, i això és amb el que estem buscant i pel que lluitem. Doncs bé, farà uns 3 mesos, 4 mesos que vaig tenir la idea de fer un blog, de començar per temps lliure i per raons així diverses. Vaig dir, vinga, anem a fer un blog. I després vaig veure que jo sol no podia, no me'n sortiria. I vaig contactar amb l'Aleix i l'Enric. I ara amb els tres estem fent un blog aquí en un entorn col·laboratiu. Estem intentant també incorporar comunitat, incorporar les opinions de gent de fora per poder millorar. I bé, l'objectiu del blog, que per cert, www.pavorgia.cat, no, doncs l'objectiu del blog és apropar la informàtica a tothom i intentar fer-la el màxim, el més senzill possible, i perquè tothom pugui fer el que li interessa i de manera ràpida i en català i totalment gratuït.
de cara al futur intentem anar creixent, sempre amb aquesta filosofia de gratuïtat i transparència, però anar creixent, anar tenint més comunitat i acabar sent com una gran biblioteca d'arxius per poder fer coses amb ordinadors, internet, etcètera.